L'alegria de l'abril resplendeix en un cel sense núvols i sobre les terres conreuades. En l'horitzó es retallen les muntanyes clares com primes llaunes d'argent i les esteses de faveràs en flor embaumen els aires amb una flaire suau i exquisida. Les dues cosines s'estimaven a desdir i es casaren. Però una anà a viure a un mas a 6 quarts del poble i l'altra quedà a casa seva, prop del centre. I com s'acomiaden. I com plor la Rita. I com abraça la Melaneta. I la Rita diu a cau d'orella: encara que sigues fora de casa, sempre serem el que hem sigut, Melaneta. Mai per mai que et passi qualsevol cosa. I les cosines tingueren fills. I no passava setmana que no es trobaven. Però un dia la Melaneta no aparegué. Aquí pots aparèixer? Tu! Qui sóc jo? Ets part de mi. Ets la meva part d'escriptora. És la meva imaginació que vola. Cada dia et deixo enlairar. Et deixo volar per sobre dels erms i de les terres conreades, de les cases dels pobles, dels masos aïllats, dels cors que bateguen, de les pobres ànimes que s'arrosseguen, i espero de la rosa el teu retorn, perquè em diguis a cau d'orella allò que has vist, allò que has escoltat. Matèria primera que alimenta la saba dels meus escrits. No sóc la teva esclava ni la teva serventa, sóc lliure. Ets lliure d'anar on vulguis, però no més enllà d'on ma imaginació és capaç de veure, de crear. Vola ara. Vola ara i porta'm alguna cosa més, qualsevol història que me faci escriure. Així doncs, utilitzes les misèries dels pagesos per escriure. Són fets de vida, són fets que passen que no podem obviar ni oblidar. Són sus mans les que ens donen de menjar, la seva suor la que mou el mercat. I la visió del pastor i les seves misèries? Tota la vida té dues visions com a mínim, dues maneres de veure el món. Algú altre. No, potser jo mateixa. En altra ocasió posaré veu al pastor. No és just situar sempre el pastor com a pobre diable. La vida no és sempre justa, i menys la ruda vida de la pagesia, però deixem-ho. Deixem-ho, explica què has vist, què has sentit. He anat fins a Cinclaus. He sobrevolat casa dels avis. He passejat pel mercat. He vist els pescadors treure l'anxova viva a la platja. He sentit murmuris i mitges veus. He vist el sol, he vist a gent rient, a nens arribant a aquest món, a homes i dones estimant-se. He sentit declaracions d'amor, el sospir de satisfacció després d'un bon dinar. I els drames, i les converses fosques, i els secrets inconfessables. Tu només t'interessen les turbulències, les misèries humanes, el costat fosc de les persones. El llibre que estic escrivint es diu Drames rurals. Es diu Turbolències rurals. La vida al camp és molt més que això. He escrit un pròleg per preparar els lectors. Llegeix. Jo, dels meus dolors, ne trec més vigoritzat un secret impuls de protesta i més definida la tendència a l'acció enrunadora que és potser el que constitueix el subsol del meu caràcter. El treball literari és per a mi un derivatiu, un honor, una salvació. Ets complicada de veure. Som dramàtica! I parlant de drames, quina em portes? La vida al camp és ple de drames. Sí, històries per tu, però abans t'he portat un regal. Una nova paraula. Galliversot. Idò, què vol dir? Una galliversot és una dona que mascleja. Bona és. Molt bona. La llum de la lluna entrava per una escletxa. I per ella entrà el fill de Déu. En Bet volia cridar Jesús, que allò se n'anés. Però
les imatges del fill de Nostre Senyor marxaren. La lluna, com que tenia tanta feina i n'havia de veure tantes d'agonies d'un cap de nit a l'altre, també s'allà, tota esblaimada, cap a l'altra banda del món. Després, encara va venir un altre dia, sencer, i una altra nit, i un altre dia a vetllar aquell traspàs lentíssim. Costa tant d'acabar-se un home. Qui sóc jo? Puc fer d'home? Ho veig encertat. Així doncs, jo sóc en Josep, altrament anomenat Tita. D'acord. I jo? Nalaia. Altrament anomenada? Laia. No veig gaire profunditat de personatge. No volia, en realitat, doncs això és el que hi ha. En Josep és el Tit i Nalaia és Nalaia. Una dona així com vos és el que a mi em convindria. A mi m'agradeu, vos també. Doncs a mi també m'agradeu, Laia. Doncs així ja podem estalviar per les llicències. I jo mataré un conill al vendrer i estalviarem el que traiem de casa. Això, i jo parlaré amb el secretari perquè em cobri ell les 25 lliures, no vos sembla? Sí, podrem estalviar molt. Ai, ja els buscaré en aquell record sagrat. Laia. Què? Digue'm res, que si aquells ho saben ho diran a casa. I me'n veuré treballs per les besades i la capta, sabeu? Esclar que mos podem casar, senyor rector. Ell ja té l'edat i jo també. I si mos volem casar, ningú no hi pot pas fer res. No marxis gaire lluny. Haig d'escriure. Tornaràs. Busca'm, conjura'm. Ja saps on trobar-me. Abans d'anar-te'n, un petit favor. Què vols? M'has deixat sec, però... D'acord, m'he recuperat tu, recordes? Un petit detall. Pots signar